VIP, Avinguda Salvador Dalí 87 de Figueres, patrocina aquest espai. Ni el mal temps ni la pluja són capaços d'aturar el recentment ascendit Figueres, que aquesta tarda ha derrotat el Ripollet a Vilatenim per 3-2, curiosament el darrer equip que va doblegar els altempordanesos. Amb aquesta victòria, els d'Arnau Sala i Xavier Ponsí encadenen una volta sencera sense perdre, fet que dona encara més brillantor al títol aconseguit. L'aiguat que ha inundat les comarques gironines aquesta tarda ha deixat la gespa plena de basses i el joc no ha estat prou vistós, però sí emocionant fins al final. El primer que ha mostrat les urpes ha estat Sili al minut 10, amb un xut sense angle. El mateix jugador, molt actiu durant tota la tarda, ha provocat als 25 minuts un penal en jugada individual, que Feixes ha transformat en el primer gol de la tarda. El Ripollet, per la seva part, que no perdia la cara al partit, ha pogut igualar la lluita a la mitja hora de joc amb un impressionant xut de Quique, absolutament imparable per Reig, que ha vist millor que ningú l'obra d'art del jugador visitant. Però el descans no s'ha arribat amb l'1-1, sinó que just al llindar, una rematada de Feixes després d'una bona centrada de l'omnipresent Siler donava l'avantatge als figuerencs amb el 2-1. A la represa, la pluja ha guanyat en intensitat i els jugadors amb prou feines podien encadenar 5 passades seguides en zona de perill. Siler, per qui la fatiga no existeix, ha xutat massa creuat al minut 47 i 10 minuts després, des de l'esquerra, ha posat una centrada impecable a Cruz que significava el 3-1. El Ripollet, lluny de desmoralitzar-se, s'ha trobat còmode a remolc i ha millorat a mesura que el temps se li acabava. Gil ha fet una centrada des de l'esquerra que Novo, en aquesta ocasió, no ha desaprofitat tot fent el 3-2, encara en 20 minuts per finalitzar el maig. Els darrers minuts han estat d'allò més entretinguts. Teixi, que avui ha iniciat el partit a la banqueta, s'ha pogut estrenar al minut 89, però el seu xut, molt complicat d'executar, s'ha estavellat al pal. En el temps afegit, Novo ha desaprofitat una ocasió on el més difícil era enviar la pilota fora i Roland, al darrer instant, tampoc ha definit amb encert en una claríssima opció. Un cop xiulat al final, comunió entre jugadors i seguidors, contents per un Figueres que ha tornat en només 5 anys i amb 5 títols consecutius a la zona noble del futbol català.